Vinga, anem a fer un repàs a fons de l'Alegria que passa, de Santiago Rusiñol. L'objectiu, tenir ben clares les idees i els conflictes clau per anar amb confiança a l'examen de selectivitat. Som-hi, anem directes al gra. Per entendre bé l'obra, el millor que podem fer és seguir la seva pròpia estructura, pas a pas. Veurem com cada part va construint el missatge final. Així que, comencem pel principi. D'acord. Primer de tot, on ens porta Rusiñol? Doncs a un món que es defineix bàsicament per allò que no té, ni esperit ni ideals i, sobretot, gens d'alegria. El realme de la prosa. Només començar, Rusiñol ens ho deixa claríssim amb aquesta acotació. És brutal. En una sola frase ens pinta l'atmosfera d'avorriment i materialisme que serà la base de tot el conflicte. El taló de fons perfecte. I enmig d'aquest panorama tan gris, qui tenim? Doncs el Joanet, el nostre protagonista. Un poeta reprimit, un somiador atrapat en un lloc on ningú, absolutament ningú, entén per què està trist. I, pam, només començar, en aquest diàleg amb el seu amic Tòfol, ja tenim el conflicte servit. És el xoc directe entre l'anhel d'una altra vida d'en Joanet i la filosofia del poble. Menjar i dormir. No hi ha més. Molt bé, fins aquí tot és rutina i avorriment. Però de cop i volta passa alguna cosa. Arriba un element extern que ho trenca tot, el circ, i amb ell arriba la poesia. Imagineu l'escena. De sobte, apareix aquest carro. No és només un espectacle, no. És la irrupció de l'art, del color, de la bohèmia, en un món completament estàtic i gris. És com si la llibertat truqués a la porta. Però atenció, Aquests personatges no són simples arquetips. Rusiñol es fa servir per mostrar-nos les dues cares de la vida de l'artista. La Zaire és la bellesa, l'ideal, però el clown és la consciència, la veu que ens recorda el preu d'aquesta suposada llibertat. I ara arribem al moll de l'os de l'obra, el xoc de trens. Com reaccionen aquests dos mons quan es troben cara a cara? Rusiñol ho explora amb uns diàlegs que són de veritat crucials. En Joanet, és clar, quan parla amb la gent del circ, flipa. Ho veu tot de color de rosa. Per a ell, la seva vida és l'autèntica llibertat, una aventura constant. Està completament idealitzat. Però el clown, que és el filòsof del grup, li dona una bona duixa de realitat. Li diu, company, que aquesta vida nòmada té una part molt amarga. La tristesa dels comiats constants, de no tenir arrels. I si la visió del clown era agra, la de la Zaire és directament tràgica. Ella, que és el símbol de la llibertat, diu que en realitat només pot aspirar a triar el seu tipus de presó. Una reflexió potentíssima sobre el paper de l'artista i de la dona. Llavors, el tema queda clar, oi? Tenim dos mons oposats. El poble és la prosa, seguretat a canvi d'avorriment. El circ és la poesia, bellesa a canvi de tristesa i inestabilitat. Cap dels dos és un paradís. I és clar, enmig d'aquest conflicte arriba el moment de la veritat per en Joanet. Se li presenta l'oportunitat o la il·lusió d'escapar. La gran temptació. Aquí el tenim, el Joanet es llança. S'obre de bat a bat i li explica a la Zaire el seu somni més profund, fugir, viure la vida nòmada, ser lliure. És el seu moment de màxima passió. I la resposta de la Zaire és d'una bellesa i una tristesa brutals. És pura poesia. Bàsicament li diu, jo no puc ser el teu destí, Joanet. Jo només estic de pas. Li aterra el somni en sec. Això ens porta a la pregunta del milió, la típica pregunta d'examen. Per què aquesta unió és impossible? Per què aquests dos mons no es poden barrejar? Doncs la clau és que en realitat no s'enamoren l'un de l'altre. S'enamoren del que l'altre representa. Ell vol la llibertat idealitzada d'ella i ella voldria la seguretat que ell menysbrea. Cadascú desitja allò que l'altre té i rebutja. Per això és impossible. I com s'acaba resolent tot plegat? Doncs com era d'esperar en aquest context, amb el retorn a la normalitat. El somni s'acaba i la vida, la prosa, torna a imposar-se. El circ plega veles i marxa. I què queda al poble? Res. El silenci de sempre. És com si aquell flaix de color i de vida no hagués passat mai. Com si tot hagués estat un miratge. I aquesta última frase d'en Joanet és demolidora. Aquest simple sí abans de sopar, dit a la seva promesa, és la seva sentència. La rendició final i absoluta al món de la prosa, a la rutina. S'ha acabat el somni. I aquí tenim, per fi, el significat del títol. L'alegria que passa és exactament això. L'art, la bellesa, l'ideal. És una cosa que pot passar per davant teu, la pots veure, la pots tocar per un instant, però en aquest món burgès i materialista no s'hi pot quedar.
D'acord, anem a resumir-ho tot. Si ens hem de quedar amb les idees centrals per l'examen, són aquestes. Primer, el conflicte entre l'artista i la societat. Segon, el simbolisme claríssim entre el poble prosa i el circ poesia. I tercer, la figura de Joanet com a heroi modernista tràgic, l'home que sonya però no actua. I acabem amb una pregunta per donar-li voltes. Una reflexió final. La tragèdia d'en Joanet és culpa d'una societat que aixafa els somnis o és culpa seva per no tenir el coratge de lluitar per allò que vol? Aquí ho deixo. Penseu-hi.